Primer dissabte de juliol i això és tradició. Comença el Tour de França. En principi és una carrera ciclista. En la realitat és molt més. El Tour de França posa el focus en un país durant més de 3 setmanes. És la carrera per etapes més important, però a nivell social és molt més que una competició esportiva. Capçalera i comencem. Hola de nou, estàs en Valencià en veu alta, el canal on t'ajudaré a parlar valencià amb fluïdesa, pas a pas, des del primer dia. Avui vas a escoltar un podcast per a millorar la teua capacitat auditiva i la teua comprensió. 1903, primera edició del Tour de França. Des d'aleshores, 112 edicions disputades. Enguany es disputa l'edició 113. Avui és dissabte 4 de juliol de 2026 i comença el Tour. En aquesta ocasió, la carrera francesa no comença a França. Això s'ha convertit en una pràctica habitual. En els últims 5 anys ha hagut 4 eixides fora del país organitzador. Per cert, d'eixes 4, 2 a Espanya, Bilbao 2023 i Barcelona 2026. Quin és el motiu de no eixir des de França? Sembla que econòmic principalment. La ciutat que acull l'eixida paga molts diners a l'organització. La xifra podria estar pròxima als 6 milions d'euros. A més, eixides com les 2 últimes espanyoles es troben prou a prop de França com per a entrar al país en poques etapes. Eixides com la de Copenhague impliquen un trasllat extra i un probable dia sense competició. La primera eixida des d'una ciutat no francesa va ser en 1954. En les dècades següents hi hagué poques eixides estrangeres. En total, han sigut 27 en 112 edicions, la majoria en les últimes dècades. Per tant, avui dissabte 4 de juliol de 2026 se celebra la Grande Depart, del que els francesos anomenen la Gran Boucle. Habitualment són 21 etapes, exactament els 21 dies que tenen 3 setmanes. Però sempre hi ha 2 dies de descans que solen coincidir amb els dilluns de la segona i la tercera setmana. Existeixen 3 grans voltes per etapes de 3 setmanes en el món del ciclisme. La Volta a Espanya, el Giro d'Itàlia i el famós Tour. Si t'hi fixes, Volta, Giro i Tour signifiquen el mateix. Després hi ha nombroses voltes per etapes que només duren una setmana. També hi ha competicions de 3 a 5 dies i infinitat de carreres d'un dia. En les 21 etapes del Tour es recorre gran part d'un país espectacular. França té paisatges increïbles, muntanyes icòniques, pobles d'ensomni, castells per tot arreu i molts atractius per a mostrar. I és que una de les claus d'aquest esdeveniment és la repercussió global que té. Es televisa en 190 països i això és un reclam turístic increïble. Des de fa anys, les retransmissions han canviat. Ara no sols es retransmet la batalla esportiva, es mostra el país de la millor manera possible. S'intenta ensenyar el més bonic. S'intenta cultivar els telespectadors amb explicacions històriques i culturals. Es busca l'espectacle, es busca l'audiència.
Es busca arribar al global de la societat, no sols a qui estima el ciclisme. I realment s'aconsegueix. El Tour de França està consolidat com el tercer esdeveniment esportiu del món, només per darrere de les Olimpíades i el Mundial de Futbol. Si tenim en compte que aquests dos últims se celebren cada 4 anys, el Tour és molt gran. Tan gran que per als francesos és com una religió. Un esdeveniment sagrat al qual no es pot fallar. Així és com sempre es veuen les carreteres franceses plenes. És increïble el seguiment que es fa a peu de carretera. Aquesta també és una de les diferències més grans amb altres carreres, el públic. El Tour és un esdeveniment que forma part de la nostra memòria col·lectiva de l'estiu. Qui no ha fet la migdiada durant una etapa del Tour? El ciclisme no és un esport majoritari, ni molt menys. Les xifres que mou el ciclisme comparades amb el futbol són ridícules. Tot i així, hi ha diversos moments a l'any on molta gent hi posa el focus. El moment principal és juliol i França. Enguany, la carrera sembla que serà espectacular. Potser serà l'edició amb més nivell pel que fa als favorits. Tadej Pogačar és el número 1. Guanya tot a lo gran. No deixa de millorar i ja ha guanyat aquesta carrera 4 vegades. Enguany intentarà guanyar-la per 5a vegada. Així empataria amb el rècord. Tot i ser el gran favorit, tindrà rivals de molta entitat. Jonas Vingegaard és el seu principal rival. Ja li ha guanyat el Tour en 2 ocasions. Sembla que ve molt fort, però serà suficient? Darrere d'aquests 2 extraterrestres venen altres 2. Altres 2 ciclistes que encara són xavals, però amb el potencial d'un adult dels millors. Isaac del Toro i Paul Seixas estan cridats a dominar el món del ciclisme quan Tadej i Jonas ho deixen. O potser abans. Tenen molt de talent. Però la llista no acaba així. Remco Evenepoel, Juan Ayuso, Florian Lipovic són només alguns dels grans noms que lluitaran per una caríssima plaça en el podi. Els aficionats i aficionades al ciclisme estan d'enhorabona. El públic en general també. 3 setmanes per davant per a gaudir de paisatges, història, geografia, gestes, espectacle i també esport. Anem amb el vocabulari. Tradició. Una tradició és un costum que es repeteix durant molts anys. Edició. Una edició és una versió o número d'un esdeveniment que se celebra cada any. Habitual. Habitual és alguna cosa que ocorre normalment o amb freqüència. Motiu. Un motiu és la raó per la qual passa alguna cosa. Trasllat. Un trasllat és un moviment d'un lloc a un altre. Habitualment. Habitualment significa de manera normal o la majoria de vegades. Exactament. Exactament significa de manera precisa, sense canviar res. Descans. Un descans és un temps per a parar i recuperar energia. Etapes. Les etapes són les parts o dies en què es divideix una carrera llarga. Infinitat.
Infinitat és una quantitat molt gran de coses. Espectacular. Espectacular és alguna cosa que impressiona molt per ser molt bona o molt bonica. Icònic. Icònic o icònica és alguna cosa molt coneguda o representativa d'un lloc o d'una cultura. Clau. Alguna cosa clau és un element molt important per a entendre alguna cosa. Atractiu. Alguna cosa té atractiu quan crida l'atenció i agrada a la gent. Repercussió. La repercussió és l'efecte o impacte que alguna cosa té en molta gent. Retransmissió. Una retransmissió és l'emissió d'un esdeveniment per televisió o internet. Sagrat. Sagrat o sagrada és alguna cosa molt respectada i especial per a un grup de persones. Públic. El públic és el conjunt de persones que miren un esdeveniment. Xaval. Un xaval és un jove o un xic de poca edat. Gesta. Una gesta és una acció molt difícil i molt important que mereix ser recordada. Si t'agraden els podcasts sobre esports, te deixo ací dalt el vídeo sobre el Mundial de Futbol que es celebra aquests dies. També tens la miniatura del vídeo de la final de la Champions 2026. En el canal trobaràs més podcasts i vídeos d'imitació per a aprendre fàcilment a parlar valencià en veu alta.